sóc Xavier Beltrán, sóc dietista, sóc gerent de Gara Assessorament Alimentari, una assessoria dedicada al món de l'alimentació i la cuina. A Gara Assessorament Alimentari donem servei bàsicament en el món de la restauració i l'alimentació, des de planificacions de menús, des de formació específica en el món de la cuina, de la gastronomia, nutrició. També implementem sistemes de gestió en el món de la restauració, des de fitxes tècniques, escandalls, control de costos, quadres de comandament. A més, tenim una mica d'I+D, d'ajudem a desenvolupar diferents negocis en el món de la restauració, a aportar valor afegit amb diferents productes, producte ecològic, producte de proximitat, una alimentació més saludable. Els nostres clients, bàsicament, són clients en el món de l'alimentació en general, més concretament la restauració i indústria alimentària. Treballem clients amb Horeca, que són hotels, restaurants i cafeteries, amb un gran grup. I el segon grup seria els clients de col·lectivitats, hospitals, geriàtrics, col·legis. Estar al Viver d'Empreses de Celrà ha sigut un gran pas per nosaltres perquè hem disposat, de, primer de tot, un despatx on poder treballar molt més organitzats i molt més professionalment. A més, tenir un espai comú per poder rebre clients, poder fer reunions, fins i tot fer conferències a nivell, tenim, doncs, poder fer amb Biocamp i poder treballar doncs, molt més tranquil·lament, que a casa això és inviable.